Bé, anem a les propostes de llibres. Ja sabeu que la xarxa de biblioteques públiques ens porta, com cada 15 dies, bons llibres, i en aquest cas, llibres molt petits. Cari, què tal, com estàs? Molt bé. Gràcies per venir. Vosaltres. Ens has portat llibres molt petits i també de molt grans, però més aviat per per nens molt petits, no? Molt petits, molt petits. Perquè comencin a llegir. I és arran d'un projecte que comença així, és a dir, es diu Llegir pels més petits. Nascuts per llegir. Nascuts per llegir, i així d'aquesta manera ja s'agafen, diguéssim, el llibre. Exacte. Però hi ha els nens d'un mes? Sí, sí. Sí, el Nascuts per llegir és un projecte que té com a principal objectiu promoure el gust per la lectura des del primer mes de vida. O sigui, d'aquesta manera s'estableix un vincle afectiu entre l'adult i el petit al voltant del llibre. És un projecte que a Terrassa va néixer fa 3 anys, tot just ara celebreu els 3 anys d'aquest projecte, i que està arrelat molt bé, que funciona molt bé, i avui ens ha portat una sèrie de propostes relacionades amb llibres pels nens petits. Atenció, nens, ja ho he dit a l'inici, nens d'un mes, estigueu atents a les... de 2 mesos, és igual, ara m'he passat. De 2 mesos, estigueu atents a les propostes. Han d'estar atents als pares. Però escolta, clar, o sigui, els pares, quan els nens, els nadons tenen un mes, ells els hi poden explicar contes. És molt important, és molt important. De fet, el projecte el que diu és això, que des que els nens són molt petits, des que neixen, ja podem començar a explicar contes. Us he portat diferents tipus de contes perquè veieu. Per exemple, hem portat aquest que és el Tat, que és un conte de roba, de colors, de textures... Està el joc del Tat, allò que t'amagues Tat... Exacte, exacte. Molt bé, s'amaga i els nens... I els descobreix els ulls, Exacte. Molt bé. Doncs aquest és un conte perfecte per començar que el nen comenci a entrar, diguem, al món del llibre, i al mateix temps el nen pot jugar, d'alguna manera, d'acord? Després, a part d'aquest... A més, que és de les primeres coses que s'aprenen, no? Els jocs. Exacte. És molt divertit, a més els encanta, A les visites escolars moltes vegades nosaltres també expliquem aquest conte i els encanta, perquè estan jugant. Me'l puc quedar jo? Sí, si vols. A mi m'ha agradat. Si vols, juguem, Farem el Tat, mira. Tat! Molt bé, molt bé. Va, què més tenim? Doncs mira, tenim aquests 2 petitons, que són d'una col·lecció que es diu Ditets, d'acord? Són contes que estan... Els encanta també perquè són molt petits, també es poden manipular molt bé, d'acord? Perquè són de cartró, que tenim... Els nens normalment tenen el gust aquest per ficar-s'ho tot a la boca, els abans de roba també s'ho poden ficar, exacte, poden mullar i tot, i aquests també els poden mossegar. Normalment són tota la col·lecció són cançons tradicionals catalanes superconegudes. Aquí tenim el Sol Solet, el Gegant del Pi, Los Cinco Lobitos... Home, això és un gran què pels pares, perquè a vegades hi ha cançons que com fa aquesta cançó, te l'inventes i no d'allò, però clar, el Sol Solet i el Gegant del Pi... Exacte, doncs aquí teniu tota la cançó i a més podeu jugar, o sigui, perquè es poden ficar els ditets, els nens poden ficar els ditets i poden jugar, i aquí dins hi ha tota la cançó explicada, d'acord? Hi ha una sèrie de contes, que no sé si és de la mateixa col·lecció, que és quan els nens van fent 1 any, 2, 3, que a mesura que van fent anys van fent més foradets. Exacte. Són 3 anys, surten els 3 dits per aquí. Així aprenen a dir 3. Clar, 3, surten per aquí. Ja quan en tens 18 ja no. És complicat posar totes les mans allà. Però quan són petits sí, és maco, és maco. Molt bé, una bona col·lecció dels ditets, Dels ditets, exacte. Mira, tenim aquest, que es diu La meva roba, que és de la Lotta Persson, i aquest conte és, diguem, un dels primers, és d'imatges, ara us ensenyo, per començar a introduir els nens en el món dels hàbits, que molts pares ens demanen moltíssim. El dia a dia, diguéssim. El dia a dia. Tenim llibres que expliquen la roba. Aquest és de les peces de roba més bàsiques, doncs també, mira, us ensenyo, relacionades amb la part del cos on els nens s'han de posar la roba. Doncs el jersei, on hem de posar el jersei? Doncs aquí. És una manera també que els nens aprenguin les parts de... O sigui, la roba més bàsica, la part del cos i l'hàbit, que tinguin l'hàbit de vestir-se. Que es comencin a vestir sols, ja. Exacte. Doncs tenim contes de deixar el xumet, de fer pipí a l'orinalet, de tot això. I els contes serveixen com a exemple, no? Veus aquest nen que tu has de fer el mateix, no? Exacte. També és de cartró, o sigui que el nen també, els molt petits, també poden manipular-ho molt bé, poden mossegar i tot això. Contes que a la vegada són llibres d'instruccions pels pares i pels nens, sobretot. Exacte. Va, què més? Mira, després tenim aquest. Ui, ara aquests són molt grossos, Aquest ja comença a ser una miqueta més gran. Ara comencem amb els llibres que nosaltres podem explicar. Va amb l'edat, això? No, ara veureu un de molt gran, que també és per molt petits. Ah, molt bé. No, cap problema. Doncs aquí teniu, Fins al vespre, de la Jean Ashby. D'acord? Aquest conte és per explicar als nens amb imatges
aquelles coses que més els fan patir. Per exemple, la separació dels pares. Això tema difícil de és un tractar. tema complicat, és un tema complicat, sobretot quan ja comencen a treballar els pares o quan deixem el nen a la llar d'infants la primera vegada. Doncs aquí és molt maco, també us ensenyo, perquè els nens van veient amb imatges doncs totes aquelles coses que també són normals per ells, tota la normalitat, doncs canviar el bolquer, anar a fer un pipi, dormir, es poden barallar, el conte també, amb els amiguets, però al final la part més maca és que sempre tornen els papes, o sigui que els papes sempre tornen, que no els deixen abandonats. Has explicat al final, però és que és tendre, és tendre. No, pensava que amb els contes no es podia explicar, però veig que sí. Bueno, com que els nens no ho saben, no passa res. No, però molt tendre, un conte molt xulo. Fins al vespre, eh? Fins al vespre. Vinga, què més? Vinga, un altre. Aquest és un conte molt maco, també. És un àlbum que es diu Pasito. Pasito. És del Simon James. Quan comences a caminar? No. És més aviat per les pors. El tema de les pors. Són uns aneguets que se'n van al bosc i es perden. Sí, 3 germanets que es perden al bosc i han de buscar la seva mare. Llavors, tots estan espantats, però sobretot el petit és el que més espantat està. Tu diràs. I llavors els germans grans, una mica per fer passar aquesta por, li diuen al petit que han d'anar dient passo a passo, o sigui, va cantant passo a passo. Perquè li vagi passant. Exacte, perquè el nen pensi una altra cosa. És també un conte, us ensenyo una miqueta si voleu, molt maco, a més té molt ritme, o sigui que als nens també li enganxa molt bé amb els nens. Veieu? Molt bé, mira. Quieres jugar al passo a passo i, això, tota l'estona van buscant el passo a passo, va dir un passo. Il·lustracions acompanyades de text que a vegades és més ampliat pels pares a l'hora d'explicar-ho, eh? Molt bé. Tot i que estan molt ben narrats. Mira, volies un conte gran? Caram, aquest és grandiós. Aquest és un conte gran. Aquest és grandiós, sí. Aquest és de la Gertrude Susan Berner. És una sèrie de 4 llibres. Aquest és el de la tardor, que és l'últim que va sortir. Són uns llibres maquíssims, són d'imatges només, són àlbums d'imatges, no tenen text, però són perfectes per totes les edats. Per què? Doncs, mira, Espera, l'acabem de veure ara. Ara, perdó. Sí. Doncs, per exemple, veieu? Hi ha molts detalls, molts personatges, de tot. O sigui, aquí podem explicar la història que nosaltres vulguem als nostres fills. I els nostres nens també poden explicar la història que vulguin, perquè cada vegada que obrin el conte serà una història diferent. Veuran un personatge diferent o una situació diferent. Exacte. Això és com el buscar Wall-E, però diguéssim amb situacions, eh? Exacte. De fet, aquest també podem jugar, eh? Podem jugar amb el nen, a veure si trobes el gosset de color blanc, o a veure si... o què li ha passat a aquesta... Perquè, clar, va passant... O sigui, a mesura que vas passant les pàgines, va canviant la història. I, a més, aquest és el de la tardor, però tenim el de l'estiu... Totes les estacions. Tenim totes a la biblioteca. Si agafem tots els llibres i els posem al terra tots junts, és molt maco perquè pots veure com va canviant a mesura que van passant les estacions. Per exemple, si aquí hi ha un pis en venda, si vines la primavera, igual ja no està en venda, igual ja... És molt maco. Està molt bé, molt bé. Per tant, una col·lecció que s'hauria d'obtenir sencera, pràcticament. Bé, aquest llibre, com els altres, també els trobareu a les biblioteques de Terrassa, la xarxa de biblioteques. Tenim més, eh? I tant. Tenim més, va. No les acabarem aquí. Aquest m'encanta, eh? Quin és? Endevina com t'estimo, del Sam McBratney, d'acord? Això és una història de 2 llebres, una més gran i una més petita, que s'estimen molt. I, clar, és complicat mesurar quan estimem amb una altra, oi que sí? Sí, és veritat. Doncs, la llebre petita comença a dir jo t'estimo fins aquí, la llebre gran que comença a dir jo t'estimo fins aquí, i cada vegada intenten dir més. Bueno, això, que és molt complicat mesurar el que ens estimem, però que s'ha de dir. S'ha de dir que ens estimem, els nostres fills, és molt important. Fins a l'infinit. Fins a l'infinit. No us dic com acaba, perquè aquí ja... Encara quedes curt. No, digues com... No digues. Ho anava a dir, eh? Ho anava a dir. Molt bé, va. Vinga, una altra. Vivundé el pingüí, del Mitchell Gay. Hi ha molts animals també amb els contes relacionats amb els nens, que és el que entra més, potser, no? Clar, perquè els encanten amb ells els animals. Aquí els pingüins, que també els encanten amb ells. El Vivundé és un pingüí que és el fill de l'emperador dels pingüins. Caram! Sí. Llavors, clar, aquest pobre nano té un problema, perquè, clar, el pare és una mica exigent, diguem, amb tota la tribu dels pingüins, i ell, diguem, que és una mica despistat. Ell és l'hereu, a més, i el que anà a ratlla, no? Exacte.
és un conte molt maco, que no us cansareu d'explicar als nens, perquè també té molt ritme, també és molt bé, és molt simpàtic. A més, el bo, que clar, els nens no es cansen dels contes, és a dir, que se'l miren una vegada i una altra, I sempre poden ser diferents. Sempre poden ser diferents. Pots donar versions diferents. Exacte. Vale? Bueno, doncs aquí teniu un altre. Molt bé, doncs cap aquí. I ja l'últim, Vamos a cazar un oso, de Helen Oxenbury. Aquest és una versió, d'una cançó tradicional anglesa. És un pare que se'n va amb els seus 3 fills a caçar un os. Bueno, aquelles coses normals, sí, que es fan, és el dia a dia. Està molt bé perquè parla dels pares, que normalment són les mares. És veritat, és veritat. Molt bé, m'ha agradat aquest apunt. Molt bé. Doncs parla dels pares i, a més, aquí sí que no és una cançó, és un conte, però és molt fàcil que els nens ho entenguin perquè tota l'estona és la mateixa estructura. O sigui, és com si anessin repetint. Ara es troben un rio, no sé què. O sigui, fins que no maten l'os, estan allà distrets pel camí. Ui, s'hi passa de tot. Veus? I hi ha glo, no sé què. I aquí també, bueno... El que passa que això de matar un os és una mica de mal rotllo, no? Perquè com li expliques al nen? No, van a matar un os, i llavors el nen et diu aquest cap de setmana anirem a matar un os, també. No, home, no. Però no cacen, al final no cacen cap os. Van a caçar un os, però no, passen altres coses. No, jo no te'n puc dir res, perquè si no, castigues. Molt bé, Cari, doncs escolta, moltíssimes gràcies per aquestes propostes fantàstiques. Com dèiem, ho trobarem a la xarxa de biblioteques i són xulíssimes. Jo me les quedo totes, mira, totes per mi. Sí. Aquest del TAT m'ha agradat, eh? Crec que estaré 2 setmanes per llegir-lo, perquè és llarguet, i a mi em costa d'entendre. Cari, moltíssimes gràcies.